a veces que dices... Ander Basterrechea deixa el PSC i podria liderar una nova formació municipalista. El fins ara portaveu socialista ha confirmat a TAC12 la seva inclusió al partit de nova creació, que s'anomenarà Tot per Vilaseca. Serà una proposta que acollirà inquietuds de centre-esquerra i centre-dreta i que donarà cabuda a diverses personalitats en passat a altres formacions. Les desavinences entre la Federació Socialista i Basterrechea, públiques des de fa setmanes, han provocat que el fins ara cap visible del PSC a Vilaseca no es presenti a les primàries del partit. Ara es posiciona com a possible alcaldable de la nova formació, que decidirà la seva executiva fundacional aquest mateix divendres per tot seguit anunciar qui encapçalarà la llista. Basterrechea oficialitzarà el seu pas a no adscrit al ple de finals de mes. Jo sempre he dit Axumà i he sigut una persona molt dialogant amb tothom i, bueno, i jo crec que, o no descarto, que sigui jo el cap de llista. M'agradaria, sí. Hi ha la possibilitat de que com a nova formació entrem dins, no? Hi ha aquest descontent, és una candidatura, serà una candidatura local municipalista on pot entrar tothom i jo crec que tota aquesta gent que està descontenta de Convergència, de Ciutadans, del PSC, socialistes, etc., poden entrar